27 de setembre. Informeu-vos i decidiu. Sent incapaços els governs de Madrid de potenciar més les capacitats de progrés d'Espanya, sempre han tingut l'obsessió d'uniformitzar-la, boicotejant Catalunya, amb abús de poder i negació dels nostres drets. I amb asfíxia econòmica. Vosaltres sabeu que els catalans sofrim una espoliació de més de 40 milions d'euros diaris, milers de milions d'euros guanyats amb el nostre esforç, se'n van de Catalunya cada any i no tornen mai més. I sabeu que per a una família amb 2 fills aquest espoli representa més de 8.000 euros a l'any? Sabeu que aquests milers de milions espoliats, si no són robats pels centenars de corruptes de torn, són enterrats en aeroports espanyols i trens d'alta velocitat sense passatgers? L'asfíxia econòmica i l'abús de poder, juntament amb uns interessos antagònics i unes infraestructures i uns serveis estatals obsolets, frenen la productivitat i el progrés de Catalunya i el benestar de tots els catalans. De tots, rics i pobres, sobiranistes o no. Catalans, si no voleu continuar vivint pitjor de com podríeu viure, informeu-vos desestimant les falsedats dels qui neguen la veritat i pensen que tot allò que és nostre és d'ells. I davant els permanents no de Madrid, un Madrid d'apagat i callat, encara penseu que el nostre millor futur i el dels vostres fills pot venir d'allà? No. Vosaltres creieu que podem anar cap al futur amb els tercermundistes trens de rodalies de la Red de Ferrocarriles Espanyoles? No. Els nostres objectius. Els catalans aspirem a una vertadera justícia social, amb igualtat d'oportunitats, amb uns serveis públics decents i un treball digne i ben retribuït, com correspon a ciutadans del país modern i europeu de ple dret que hem de ser. I les pensions? Voleu anar perdent més poder adquisitiu de les míseres pensions espanyoles o potser voleu perdre-les del tot? Amb menys atur, amb sous més alts i sense espoliació, Catalunya pot garantir unes pensions dignes i alhora superar les actuals deficiències socials imposades per l'estat espanyol. Per erradicar la pobresa, l'atur, la desigualtat i l'exclusió social, l'objectiu de l'estat propi és bàsic i irrenunciable. No hi ha cap altra sortida. Catalans, ha arribat el moment de ser llestos, optimistes i valents, perquè del procés sobiranista que estem vivint ens sortirem tots beneficiats, tant els uns com els altres, tots. Catalans, el 27 de setembre ens juguem el nostre futur, un futur que pot ser de progrés i benestar general, dissenyat i governat des d'aquí, o un futur gris, insegur i pobre, com fins ara ens ha imposat un Madrid llunyà que ens ho nega tot. Ciutadans de Catalunya, informeu-vos i voteu a consciència per poder construir el nostre nou país. Informeu-vos i voteu, amb ambició, somrient i, sobretot, procurant ser feliços.